Donat el sistema hidràulic de la figura adjunta, el que se'ns demana és modelitzar-lo mitjançant les equacions diferencials del sistema o bé a través del seu diagrama de blocs elementals. En aquest vídeo ho farem mitjançant el primer mètode, que seria construir les equacions diferencials del sistema. En aquest cas considerarem, com ens diu l'enunciat, que l'entrada és el cabal cosopí, com podeu observar aquí, el que entra en aquest tanc número 2, i la sortida del sistema és aquesta alçada, aquest nivell d'aigua en el tanc número 3. El que ens indica l'enunciat és que les seccions de tots tres tancs, tant A2 com A1 com A3, són constants i que l'oposició al pas del cabal de cadascuna de les vàlvules és R1 per aquesta vàlvula 1, R12 per aquesta vàlvula 12 i R2 per aquesta vàlvula 2. Començarem fent el balanç de cabals sobre el tanc número 2, que és aquest d'aquí, és on es provoca, diguem, tota l'acció, ja que hi ha un senyal extern, aquest d'aquí, que és cosopí, que simbolitza el cabal d'entrada a aquest tanc. Llavors veiem que l'aigua que entra és cosopí, que és la que entraria com a positiva, i aquí hi ha una aigua que marxa, un cabal que marxa, que és Q12. Observeu el balanç que es fan aquí, QI menys Q12, i això contribueix a canviar el volum a dins del tanc, o dit d'una altra manera, com que la secció és constant, A2, doncs A2 per la derivada de l'alçada en aquell tanc respecte del temps. Sobre el tanc número 1 succeeix el mateix, hi ha aigua que entra, en aquest cas és l'aigua que marxava de l'anterior tanc i l'aigua que marxa és aquest cabal cosopú, per la qual cosa es fa el balanç, el veieu aquí, igual a àrea per variació de l'alçada respecte del temps, igual, i en l'últim tanc l'aigua que entra és cosopú i l'aigua que marxa Q2, per això queda aquest balanç de cabals i queda l'àrea, àrea 3, per la derivada de l'alçada respecte del temps. El que queda ara és determinar quant valen aquests cabals Q12, Q1 i Q2 per arribar, al final de tot, a construir una única equació diferencial en la que només poden aparèixer l'entrada, Q(i), i la sortida, H(3). Aquests cabals observareu que en el cas del cabal 12, aquest que teniu aquí, com que hi ha dos tancs interconnectats, l'aigua flueix d'aquesta manera, per tant s'ha de realitzar la diferència entre H2 i AQ, i aquesta diferència, com que estem modelitzant a través d'equacions diferencials lineals, es divideix per la resistència al pas de l'aigua com si es tractés d'un símil elèctric, on això seria la diferència de potencial, i dividim per la resistència per aconseguir el corrent elèctric que circula per un resistor. En aquest cas no és corrent elèctric, sinó que és cabal. La resta de cabals, com que la caiguda és lliure, el cabal Q(u) doncs és l'alçada H(u) dividit per la resistència d'aquesta vàlvula, ho podeu observar aquí, i el cabal Q(2) és l'alçada 3, la d'aquest tanc, dividit per la resistència d'aquesta vàlvula R2. El que farem ara és transformar aquestes equacions al domini de Laplace. He agafat i he substituït directament, tornem a la transparència anterior, he substituït cadascun dels cabals a les equacions aquestes principals de balanç de cabals sobre cadascun dels tancs i m'ha quedat això, veieu el cabal d'entrada menys, aquest és el cabal 12, sí? Igual a àrea per la derivada de l'alçada. Observeu que la derivada, quan es passa al domini de Laplace en condicions inicials nules, és com multiplicar una funció per S, d'aquí que aparegui aquesta S d'aquí. El mateix passa a les altres dues equacions, ho podeu comprovar, fer-ho vosaltres pel vostre propi compte i comprovar el resultat. Observeu que abans aquest cabal 12, que aquí entra com a negatiu en el primer tanc estudiat, que és el tanc número 2, ara en el tanc número 1 entra com a positiu, d'acord? És el cabal d'entrada, H2 menys AQ dividit per R12. El balanç es fa sobre aquest primer tanc, àrea per la derivada de l'alçada, i quan estem parlant del tercer tanc, àrea per la derivada de l'alçada. Resumint, el que tinc aquí és un sistema d'equacions diferencials, lineals totes elles, d'acord? Clar, l'objectiu és al final trobar una funció de transferència, és trobar aquesta funció de transferència, on hi ha la sortida H3 en el domini transformat respecte a l'entrada Q(i) en el domini transformat. Per poder-ho fer, caldrà, com ja se sap de classe, substituir una equació dins de l'altra.
Observeu que el que tinc ara, en realitat, són tres equacions diferencials, una que n'hi diré F2 perquè està feta sobre el segon tanc, on m'apareixen les funcions cosopí, el cabal d'entrada, l'alçada del tanc 2 i l'alçada del tanc 1. Tinc una altra funció sobre el tanc número 1, on m'apareixen l'alçada 2 i l'alçada 1. I tinc una tercera equació sobre el tanc 3, on m'apareix l'alçada 3 i l'alçada 1. El que es tractarà, que és el que faig en aquest segon pas, és d'aïllar, com podeu observar aquí, les variables o les funcions, millor dit, H2 i H1 d'aquestes dues equacions finals. Amb quina finalitat? Amb la finalitat de substituir-les finalment aquí a la primera equació. Perquè recordeu que el meu objectiu és quedar-me amb una sola equació diferencial on apareguin Q' i H3. Per això aniré fent substitucions successives. El que podeu fer, no explicaré d'on venen aquests càlculs, és bàsicament aïllar de les expressions anteriors. Observeu que aquí a la equació que, o a la funció que he anomenat com a F1, en aquesta equació diferencial sobre el tanc número 1 he aïllat H2, o millor dit R1 per H2, per tant teniu H2 aquí, d'acord? Es tracta de passar tot el que té H1 a l'altre cantó i veureu que el resultat és aquest. El mateix faig sobre l'equació del tanc 3, on H1 ho poso en funció de tot allò que depèn de H3, i una vegada tinc aquestes tres expressions, el que faig és H2, substituir-la aquí, a la primera equació, ja veieu que em quedarà en funció de H1, i llavors aquesta H1 la substitueixo en aquesta expressió d'aquí, que m'haurà quedat, com us acabo de dir, en funció de H1, i en aquest H1 d'aquí. És una feina llarga, ja us aviso. Aquí podeu parar el vídeo i comprovar que us dona el mateix resultat que jo, està contrastat i acaba sent el mateix resultat del problema resolt a través de diagrama de blocs. Però aquí el que teniu és un recull de tots els passos intermitjos per poder determinar la funció de transferència. És qüestió d'anar substituint, com us deia, una equació dins de l'altra fins a acabar quedant una única equació diferencial, en aquest cas ja es troba en el domini de Laplace, una única equació on es depengui només o només apareguin les funcions d'entrada Q' de S i la funció de sortida H3 de S, que la teniu aquí. Finalment, per obtenir la funció de transferència, com que H3 és la sortida i Q' l'entrada, el que fem és passar Q' dividint a l'altre membre de la igualtat, ho veieu aquí, i tot aquest polinomi de tercer ordre, que repeteixo, és fruit d'anar substituint una equació dins de l'altra, acaba quedant com a denominador d'aquest terme R2. Per aquest motiu em queda R2 en el numerador i aquest polinomi de tercer ordre en el denominador.